L'Institut Argentona és un dels centres on aquest any l'alumnat ja no podran fer servir el dispositiu mòbil. Aquesta és una de les novetats del curs que parlem tot seguit amb la directora del centre el dia que també comencen les classes pels alumnes de batxillerat. Mercè Rubio, molt bon dia. Hola, bon dia. Com anem? Doncs molt bé, sí? Tot en marxa. Tot en marxa? Tot en marxa. Tot a punt? Sí. Gràcies per passar pel programa aquest dimarts. Primer de tot, per què heu decidit aquest any prohibir el mòbil? Quin ha estat el detonant? Bé, no és una mesura que hagi vingut de cop aquest curs, sinó que ja fa uns quants cursos que intentem buscar l'equilibri entre l'ús del mòbil i dels telèfons intel·ligents i l'ús que se'n fa a les aules. Fins ara l'alumnat podia portar el mòbil sempre i quan el tingués apagat, en silenci, no en fes ús. Però degut a diversos conflictes i vegades que en trobem que en fan un mal ús, també veiem com distorsiona la convivència sovint. També hem tingut situacions on l'alumnat ha gravat fotografies, vídeos, que després s'han hagut, malauradament fins i tot s'han arribat a publicar a les xarxes, doncs ens va fer prendre la determinació de fer el cop de cap definitiu i regular a través de la nostra normativa interna la prohibició per l'ESO. De fet, la tinença no poden portar el mòbil ha de quedar a casa. A batxillerat hem mantingut la mateixa norma, no es pot fer ús, però a l'ESO hem decidit anar un pas més enllà i demanar a les famílies que no portin els mòbils. Per tant, és una manera de tallar d'arrel qualsevol mal ús d'aquest dispositiu, no? Enviament de fotos sense permís, regular també l'addicció que es pugui tenir a aquest tipus de dispositiu i altres exemples que s'han anat mencionant, no? També publicació de fotografies a xarxes socials sense el permís d'aquella persona. Es talla d'arrel, això? Es talla d'arrel. I també això que comentaves ara, no? O sigui, fomentar la comunicació i la convivència lliure de dispositius digitals i mòbils, no? Perquè als adolescents d'avui en dia els hi costa molt desempallegar-se del mòbil, sempre el porten a sobre. I penso que el nostre espai, l'espai educatiu, és un bon lloc com per ensenyar-los que no necessiten portar-lo a sobre per poder-se relacionar amb normalitat, no? És una decisió del centre o bé del departament? No, és una decisió del centre. És una decisió del centre. El departament deixa que cada centre és diferent, cadascú té una realitat i hi haurà centres que ho hauran decidit fer-ho igual que nosaltres, d'altres tenen altres alternatives, altres fórmules, cadascú ha de buscar la seva manera. Aquesta prohibició és només a les aules o a tot el centre? Aquesta prohibició és a tot el centre. L'alumnat de batxillerat no en pot fer ús i per tant el mòbil ha d'estar apagat i amagat i l'alumnat d'ESO no ha de portar el mòbil a l'institut. No voldria fer d'advocat del diable, però feta la llei, feta la trampa, no? Hi ha alguna possibilitat de que puguin buscar la manera de birlar aquesta norma? Sí, esclar. De fet, si porten el mòbil apagat i en silenci no anirem a buscar les motxilles. El que passa que aquí és bàsica també la col·laboració amb les famílies. Hem d'educar tots i això ho hem de tenir tots molt clar i per això també hem obert una porta en aquesta normativa o una finestra potser a les famílies que consideren que els seus fills han de portar el mòbil per un ús posterior a la jornada lectiva, que ens facin un correu, que ens facin un escrit, que ens expliquin quin és el motiu i a partir d'aquí amb totes aquestes peticions les atendrem de manera individualitzada i veurem quin tipus de compromís o a través del compromís amb la família concret amb cadascuna veurem com podem ajustar. Altres centres també han començat a aplicar aquesta mesura. Un d'ells aquí al Maresme és la Salle de Premià. No sé si heu buscat assessorament, heu buscat, centres que també aplicaven aquesta mesura. Sí, a veure, l'assessorament informal de parlar amb altres direccions, amb altres companyes i altres companys d'altres centres i conèixer la fórmula, no? I són diversos centres al Baix Maresme que han arribat a aquest punt enguany. Sí. Quan ho vau comunicar a les famílies i als mateixos alumnes? Doncs ens semblava important començar el curs amb aquesta comunicació, que les famílies sabessin abans d'iniciar quina era la nova normativa i que els mòbils s'havien de quedar a casa, no? Sobretot per l'alumnat d'ESO, que de fet és on
La normativa també és més estricta perquè és on tenim també més conflictes. I per això doncs, ja abans d'acabar el curs vam explicar i vam intentar formular com quedaria recollit a la normativa doncs, aquest nou ús del mòbil, tant al claustre com al Consell Escolar, i per tal de poder, ara el dia 5, doncs, informar les famílies d'aquesta nova normativa. Per tant, han tingut aquest estiu per entrenar-se, no? A no estar tan pendents de... Les famílies del Consell Escolar n'eren coneixedores, que això s'estava coent. La resta de famílies probablement no. Però, de fet, en essència no canvia. És a dir, a l'institut, durant tota la jornada lectiva, és a dir, si és al passadís, és igual, si és al passadís, al pati, no es pot fer ús del mòbil. El mòbil ha d'estar o apagat i a dins de la motxilla, en el cas de batxillerat, o fins ara a l'ESO, o a casa. Al final, en essència és el mateix. Com han respost els pares i mares dels alumnes? A les famílies, molt bé. La veritat que estem rebent correus de suport per part de les famílies felicitant-nos per la mesura i fent-nos costat, cosa que anima bastant, la veritat. I l'alumnat què tal? Com ho porta? L'alumnat n'hi ha que ja ho han treballat des de casa i es nota, i per quan vas parlant amb ells i ho tenen clar. D'altre alumnat que ja ho feia bé i, de fet, no portava el mòbil perquè no el necessiten i ho saben, és una qüestió que sempre expliquem. Si s'han de posar en contacte amb les famílies durant el matí, doncs truquem des de consergeria o les famílies ens poden trucar. I n'hi ha que ja no el portaven i segueixen sense portant-lo, i potser els més despistats són els que has d'anar fent pedagogia un a un i anar-ho explicant. Doncs a partir d'aquest curs, els dispositius mòbils a casa. A casa. A casa. Si hi ha algú que tingui algun tipus d'urgència o motiu especial, això ho ha de comunicar, no? Sí, exacte. Ens han de fer un correu i a partir d'aquí doncs, farem una entrevista i valorarem aquestes necessitats i veure com ho podem engranar. Això ha vingut per quedar-se, o no? Sí, espero que sí. Suposo que sí. En tot cas, tinc clar que és per millorar la convivència i per reduir una mica aquesta necessitat. A vegades sembla que la paraula addicció és una mica forta, no? Però no deixa de ser-ho, una addicció als mòbils. Si podem contribuir en tenir uns joves més saludables, no? En aquest sentit tecnològic, no? I a buscar una altra manera de relacionar-se, doncs benvingut sigui que es quedi. I al final descobriran que parlar cara a cara no és tan dolent com... No, sempre és molt més enriquidor. Doncs bé, ha començat el curs per l'alumnat de batxillerat, els altres cicles també ja han començat. Com ha començat aquest curs 2023-2024? Doncs bé, amb normalitat, i que no és poc, que està molt bé. Avui han començat els de batxillerat, amb carones de son encara d'aquestes vacances llargues que han tingut, i bueno, de moment tot roda i tot funciona. Aquest curs al centre compta amb més de 730 alumnes, 550 secundària i 180 batxillerat, unes dades inferiors a les del curs passat. Com ho valores? Doncs positiu, perquè l'edifici no és infinit i tot el que sigui reduir una micona a l'alumnat doncs sempre és positiu, perquè ens permet a l'interior doncs, poder-nos moure, més disposició d'aules, tot i que ha disminuït d'uns 40 alumnes. Això ve a ser un parell de grups. Un és a primer d'ESO i l'altre a primer de batxillerat, i sí, ens facilita una mica més la gestió de les instal·lacions. Mercè, no sé si vols afegir alguna cosa més. De moment, tot fantàstic. Comencem. Comencem i ja anirem rodant. Doncs avui passa pel programa Mercè Rullo, directora de l'Institut d'Argentona. Moltes gràcies i que tingueu un molt bon curs. Gràcies i que tingueu un bon inici de curs. Gràcies, bon dia.